La violència ens va deixar sense poder disfrutar del derbi de Barcelona. Des que les bengalades es van reclamar el seu protagonisme, molt s'ha parlat, però poc s'ha fet a l'hora de canviar unes lleis i unes mesures contra la violència que segurament estan envellides. Avui analitzarem com s'ha fet a altres països, amb diferent èxit, per lluitar contra la violència al futbol. La violència al futbol és gairebé tan antiga com el futbol. Ja el 1885 tenim documentats els primers episodis al Regne Unit de violència provocats per aficionats a aquest esport. Per exemple, 70 aficionats del Preston North End van ser jutjats el 1886 per esbatussar aficionats d'un club rival a una estació de tren. I entre els detinguts hi havia una dona de 70 anys. Però tot plegat formava part del clima de marginalitat de l'Anglaterra del segle XIX i no pas d'un fenomen propi del futbol. La violència organitzada neix a finals dels anys 60 amb el fenomen dels hooligans, fenomen, de fet, també lligat a la marginalitat. I als anys 70 neixen els primers departaments de policia especialitzats en la lluita contra aquesta violència. I és que durant els anys 70 i els 80, a Anglaterra es va tenir un greu problema amb els hooligans. Un dels fets que va canviar-ho tot va ser la tragèdia de Hillsborough a Sheffield, quan 96 aficionats del Liverpool van perdre la vida. Tot i que aquesta tragèdia es va deure a uns estadis vells i mala organització, i no pas a la violència, les posteriors mesures del govern britànic van marcar un abans i un després. Les mesures van néixer en l'informe Taylor, que acabarien esdevenint lleis en la Football Act. Sobretot, aquest informe exigia de tots els estadis una sèrie de mesures de seguretat que van provocar que absolutament tots els recintes esportius es sotmetessin a obres. S'entrava en l'era dels estadis en què tothom havia de tenir una localitat i, a més, s'exigien obres a les entrades del camp o a les separacions entre aficions. Calia tenir un escenari idoni per al futbol. Altres mesures importants d'aquella Football Act del 1989 va ser que per fer un desplaçament amb el teu equip havies de formar part de l'Associació Oficial d'Aficionats del Club, associació que passava a treballar de bracet amb la policia. Per formar part, havies de donar el teu número de passaport que et localitzava en cas que haguessis creat el d'Aruix. Des de llavors, la Football Act s'ha modernitzat per estar a l'alçada dels temps. Per exemple, en partits d'alt risc, els guardes de seguretat privats que vigilen els equips visitants són aquells de l'equip visitant, per evitar malentesos. Aquests guardes, a més, han de passar cursos de formació més severs. La policia també té agents especialitzats en cada club i fins i tot durant els anys 70 es va començar a infiltrar policies en grups de radicals per desballestar-los des de dins. Però per sobre de tot, el que ha aconseguit guanyar la guerra a la violència ha estat el suport d'una llei dura que sanciona amb grans penes, tant de temps empresonat com econòmica, els qui delinqueixen. També d'entrades és delicte, els insults racistes o sexistes, delictes. I els qui són condemnats a no poder tornar al futbol són obligats a anar a comissaria els dies de partit. A Anglaterra, a més, no es poden comprar grans paquets d'entrades i els controls de seguretat són una obligació. La col·laboració entre els clubs, a més, és total. Un exemple a seguir. Els anglesos, a més, han liderat les campanyes de col·laboració amb la resta d'Europa i solen enviar la seva pròpia policia quan la seva selecció juga fora. A més, s'han creat centres de treball internacionals i bases de dades d'aficionats internacionals potencialment perillosos. Segons la llei estatal, una persona pot ser condemnada a una sèrie d'anys d'allunyament dels esdeveniments esportius. Ara, el mateix jutge que ha condemnat els Bojos Nois pel llançament de bengales a Montjuïc ha reconegut que ara mateix no hi ha els mitjans per assegurar-se que aquestes persones no tornin als camps de futbol. I és que ara mateix no es diuen quins són els mitjans a disposició dels clubs per evitar l'entrada d'aquests personatges. Una opció seria l'entrada en vigor de l'entrada nominal, com es fa a Itàlia des de fa un any. És a dir, una entrada amb el teu nom i cognoms i l'obligació de presentar el DNI si te'l demanen. Aquesta entrada, però, no acaba d'agradar als clubs italians, ja que implica més despeses en personal, més despeses a l'hora de gastar diners i molt més temps per facilitar l'entrada de la gent als camps de futbol i, per tant, un descens de les audiències. A més, no acaba de funcionar massa bé i un periodista ja ha demostrat que a l'hora de la veritat no serveix per res, ja que va entrar amb el nom de Giacomo Leopardi a la seva entrada. Espero que sàpigues qui era Giacomo Leopardi. Si no ho saps, és com si algú entés un camp de futbol de Catalunya amb el nom de mossèn Cinto Verdaguer. Si no saps qui és Verdaguer, sí que tens algun tipus de problemes. Tornem a la violència i la lluita contra ella. Amb el cas d'Alemanya, aquí, per exemple, han introduït un projecte bastant interessant que neix a inicis dels anys 80, els Fans Projects, un projecte que s'ha extès ja als països escandinaus, a Holanda, a Bèlgica i també al Regne Unit. Es tracta de preveure la violència amb treballadors socials treballant amb joves d'origen marginal que van als camps de futbol. És a dir, es tracta de convertir-los en persones que animen el seu equip d'una forma positiva abans que puguin esdevenir uns hooligans o uns ultraradicals que causin algun tipus de problema al seu club. El projecte ha funcionat bastant bé, ja que es treballa en dues direccions. L'acció directa contra la violència, ja que els treballadors socials denuncien aquest tipus de violència dins els estadis a la policia, i també per a l'hora de la prevenció. Això ha aconseguit que la Bundesliga alemanya sigui una de les lligues amb els millors índexs d'audiència i amb un dels millors ambients, tot i que també existeix la violència, especialment als estadis de l'antiga República Democràtica Alemanya. Igualment, les lleis són molt dures a l'hora d'actuar contra el racisme i contra el nazisme. Bé, Itàlia és un cas a part. Ja fa molts anys que la violència mortifica el futbol italià i que s'intenten aplicar mesures sense massa èxit. Les darreres es van prendre després dels greus aldarulls del 2007 a Catània, després d'un derbi sicilià entre l'equip local i el Palerm, incidents on va perdre la vida un agent de policia.
el govern va intentar imitar les mesures del govern anglès del 1989 i exigir a tots els clubs que adequessin els seus estadis a les mesures de seguretat adients. Durant unes setmanes, fins i tot l'estadi de Milà va ser tancat fins que no es fessin les pertinents millores. Però ara mateix, el futbol segueix i són pocs els estadis italians preparats al 100% per al futbol. Altres mesures són que el govern es reserva el dret a prohibir la presència d'espectadors visitants en partits al risc, l'increment de les penes judicials amb fins a 6 anys de presó per llançar una bengala a un estadi, la prohibició de venda d'entrades en bloc, tipificar com a delicte que un club col·labori amb el seu grup de radicals o exigir als aficionats amb antecedents que es presentin a comissaria els dies de partit si així ho creu pertinent la justícia. També s'ha posat en pràctica la coneguda com a preventiva d'ASPO, que dona dret a la policia a impedir l'entrada a l'estadi aficionat sense antecedents de si es sospita que poden provocar problemes. Tot plegat ha portat a un descens a l'assistència d'espectadors i la violència encara no s'atura. Ja en la primera jornada d'aquesta temporada es van viure greus incidents a Roma amb aficionats al Nàpols, tot i que es van produir a fora de l'estadi. Oi que seria bonic parlar de futbol sense parlar de violència? De moment, malauradament, només és un somni.